en treballo jo, l'edifici és del 1700. Ja. No treballes tu? Fa la primera vegada, com es farà? Allí on vam anar una vegada a engegar-te sí. La bateria. L'edifici ens ho pot fer un cert o menys? Que queda ni millor, però millor segon d'una compte que se desfeia la pedra. No recordo, però...